Quart, del CEIP Azorín de Munoves, y venimos a contaros las consecuencias del electromagnetismo. Yo en Kirby Arnau. Yo Pablo. Yo María. Y yo Gerard. Primer vaig a començar dient-vos quin horari és l'adequat. De menys de 2 anys no tenen que tenir res de pantalla. De 2 a 6 anys, mitja hora o 1 hora i amb els pares. De 7 a 12 anys, 1 hora amb els pares i mai en els menjars. De 12 a 15 anys, 1 hora i mitja amb vigilància en les xarxes socials. I de més de 7 anys, 2 hores i mai tenen que tenir pantalles en els dormitoris. Pablo. Però tot això per dia. Per dia. Sí, per dia. Dia. Pablo. Violència. És que no hi ha en un videojoc. I és alguna... algú pega una altra persona, no? O de petit és en la vida real. Discriminació és un tipus de bullying que si surtes a algú li pot sentar molt mal. Les gènes sexuals és una cosa major que els xics no deberien voler. I por és que si tu estàs jugant a un joc de por i te dona un susto, no pots dormir i te pot produir por a l'oscuritat i a moltes coses més. Ludopatia és que t'enganxes i no pots pensar en altra cosa. Delictes és que hi ha un videojoc i és que estan robant una joieria o algo i algú repetir. Referència de drogues és una cosa que ni xiques ni adults deberien voler. I són tres que si tindran de algú... És per Pablo. Ni pot produir... Se pot sentar mal. Jo he ensenyat-vos quines enfermedades provoca. Excés de pes, que pesis molt. Atacs d'epilèpsia, que meneges els braços i tires baba. Vertigen, que tens vèrtic. Agressivitat, que te fas agressiu. Vòmits, que vomites. Addicció, que sempre estàs enganxat. Pèrdua de memòria, que no te'n recordes de les coses. I migranyes, que te fa mal el cap. Saques mans. Fatiga, és que estàs molt cansat i te fa pena hores de son. El dit de Blackberry és que te fa molt mal el dit per el moviment de la tablet i el ratat del ordinador. Insomni és que no pots dormir perquè estàs sempre pensant en el videojoc. L'ansietat és que estàs nerviós i te falta la respiració. Síndrome visual de l'ordinador és que si tu no estàs jugant pots pestanyar 22 voltes i si estàs jugant el més segur que pestanyes 3 voltes en un minut. Aquí 22 i si estàs jugant 22 voltes en un minut. I què provoca això? I te pots veure mal i te va fer que pots veure mal. Cardiovascular és que te fa molt mal el cor i te bateja molt ràpid. Com afecten el cervell? Videojocs i agressivitat. La meitat dels joves que demanen ajut per consumir de drogues. També abusen de les noves tecnologies. Jugar a videojocs canvia el cervell. Pot millorar l'atenció i la... Crea. Mira. Dius-ho? Pot millorar l'atenció... La creativitat? Sí. I pot millorar l'atenció i la creativitat. I pot afectar a les relacions interpersonals. Quins jocs són adequats? El Minecraft, el Discover Babylon, el Projecte Kokori, el Sport, el Hakitsu, el Dragon Box, el Immune Attack, el Sin City Edu i el Narada World. I milloren
el raon, ay, el campo dice, y millones, el raonament lògic, la creativitat, la observació, la atenció, la memòria, la concentració i moltes coses més. I ara com afecta a la creativitat?